a fer-se fotos perquè sé que vos estan reclamant i jo em quedo amb el conseller de Governació, que també com a expert de la pilota ens contarà com ha vist avui la partida. Conseller. Bueno, jo crec que ha sigut una final emocionant, com estava previst, no? Després de les dues partides que havíem vist, primeres, jo crec que ha sigut una final molt intensa, molt emocionant i sobretot crec que ha guanyat la pilota. Jo crec que la gent que ha tornat a vindre massivament així al trinquet s'ho ha passat molt bé, molta emoció, molt igualat el marcador. Jo crec que s'han fet 15 molt bonicos i crec que guanya al final la pilota i guanya l'afició. Pues jo felicitar als 6, perquè jo crec que els 6 han fet una gran partida i en aquest sentit, pues bueno, pues en este cas, pues tanta Facheca, Javi com a Monraval, pues felicitar la primera Lliga Bancaixa, que se fiquen en les seues ja vitrines i bueno, crec que han jugat molt bé. Facheca ha estat tota la partida molt seriós, a pesar de que Oltra li ha ferit, ha tingut uns xocs que li ha ferit molt ben ferit, però bueno, jo crec que els 6 han fet un espectacle molt bonic i que l'afició se'n va contenta d'una gran final. Anava a preguntar això, molta expectació en el trinquet, perquè hi havia moments d'absolut silenci, que això es captava. Efectivament, jo crec que se notava la intensitat i que la gent estava ficada en la partida, no? Una partida molt igualada. Jo crec que és una partida, com se sol dir, de final. Ha sigut una partida de final perquè inclús el marcador, 60-50 al final, ha estat molt igualat, ha estat pràcticament 50-50 pràcticament. Jo crec que això ha fet que la gent estiguera molt ficada en la partida. Moltíssimes gràcies, conseller. I res, te torne la paraula, Juan Carlos, perquè continues una mica fent balanç del que ha sigut la partida d'avui. Ho ha dit el conseller, no? Enhorabona als 6 jugadors, en especial, clar que sí, als guanyadors, però enhorabona als 6 jugadors, enhorabona a tota la gent que ha plenat tant el trinquet de la ciutat de la pilota en les dues finals com la gent que va plenar el trinquet de Pelayo en la primera final, i la veritat és que gràcies als 6 jugadors, ho torno a dir, perquè ens han fet vibrar en 3 grans finals. No, Dani, així no ha sigut. Sí, bueno, sobretot l'última ha sigut